d'alguna manera, posar l'ull sobre el futur domini del Rosselló i la Cerdanya. Com va anar això? El maig de 1462, Salvatierra, que és una població avui espanyola del País Basc, i a Baiona, en un doble tractat, a banda i banda dels Pirineus, l'Aranya Universal va aconseguir firmar amb Joan II un pacte que li era del tot favorable. A canvi, amb Joan II, que estava en guerra amb Catalunya, a canvi d'enviar a Catalunya un exèrcit francès de 700 llances, el qual equivalia aproximadament a 4.000 homes d'infanteria i a 4.000 de cavalleria, amb l'objectiu d'alliberar la seva dona, la reina Joana Enríquez, i el seu fill, Ferran, que seria Ferran el Catòlic, que es trobaven tancats a Girona, pressionats per l'exèrcit de Catalunya. A canvi d'aquest suport militar, Lluís XI rebia, això és molt important, el compromís del monarca Joan II, del monarca aragonès, si voleu, de pagar-li 300.000 escuts d'or. Jo et pago 300.000 escuts d'or i tu envies un exèrcit de 8.000 homes perquè m'ajudi contra els catalans que s'han revoltat contra mi. Com a garantia de que el rei català aragonès pagaria aquests 300.000 escuts d'or, que era una quantitat astronòmica. A canvi d'això, Joan II hipotecava a favor de Lluís XI de França totes les rendes que rebia, que la corona reial catalana percebia els comtats del Rosselló i la Cerdanya. Per tant, d'alguna manera, els comtats del Rosselló i la Cerdanya, pertanyents a Catalunya i al domini real, eren hipotecats a Lluís XI de França. La segona part d'aquest pacte va tenir una importància capital, com veurem, perquè va marcar el futur d'aquella part de Catalunya de manera directa i immediata en els propers 30 anys. A canvi del suport militar i com a garantia donada a Joan II dels 200.000, el monarca aragonès posava de fet els comtats en mans de Lluís XI de França. El text clau diu així: per tal de garantir el pagament de la quantitat citada, esmentada, el dit sereníssim rei d'Aragó haurà de permetre fermament i haurà de jurar cedir i fer lliurar des d'ara els castells de Perpinyà i de Cotlliure, situats en els comtats del Rosselló i la Cerdanya, els senyors Carles i Benet i Doms Cavallers, que els tindran en nom del dit molt cristià rei de França. Com a garantia militar, el rei de França ja s'emparava dels castells que he citat i els posava sota el seu comandament. A més, Joan II havia d'acceptar i ordenar que aquests esmentats cavallers fessin jurament solemne de conservar de manera fidel els dits castells per al dit rei de França i de retornar-los-hi i restituir-los-hi passat el darrer termini del pagament que he esmentat.